Escala, a veure, Empordà, mar, blau intens, Celebró, pau. Era història, cultura, gent. Calma i vacances. Un munt de records dels meus estius d'infantesa. Per mi la vida sense llibres no té sentit o el perd molt, i que una vila aposti per aquesta part tan important és molt maco, no? I fa goig. Per molt que cada poble tingui la seva biblioteca, el fet de que s'assumi a voler ser una vila del llibre, on et trobes això, que durant un cap de setmana la vila s'omple de llibres, és una mica allò que jo també sempre he reivindicat, d'anar allargant l'esperit de Sant Jordi durant tot l'any, que vol dir això, no? Que la cultura, que la literatura, que la lectura i l'escriptura també sigui present cada dia de les nostres vides. Crec que qualsevol poble hauria d'apostar fort per ser vila del llibre, perquè les llibreries necessiten tot el suport i, per tant, una festa popular als carrers amb tanta participació de la gent trobo que és una idea esplèndida per promocionar la lectura. Que hi hagi una iniciativa com aquesta i que el llibre deixi d'estar sempre en les grans ciutats amb fires i certàmens que al final només dels quals només poden gaudir la gent de la ciutat i que arribi a ciutats petites, mitjanes, pobles, és importantíssim. És que jo crec, a mi em fa l'efecte de que cada poble hauria de ser una vila del llibre i aleshores potser seríem una mica més cultes i evidentment seríem una mica més, ara no sé si infeliços o feliços, però seríem una mica més segurs. És un fet cultural importantíssim, la lectura i també la difusió dels llibres. Per tant, una vila que aposta per llibres vol dir que aposta per la cultura. I penso que és una riquesa imprescindible i que és una de les millors apostes que es pot fer en el món actual, a més a més.